Al treure el primer llibre el 2005 ja estava pensat un projecte que incloïa quatre entregues. El primer a l'espera de l'Ignitor i el segon al llarg saqueig, i aquests dos se centraven en el tema amorós des de dos vessants diferents, desamor i enamorament, i a la vegada en aquesta poesia més del jo, més personal, més interior. L'obra completa incloïa una part, però, de poesia que en podríem dir social. Des d'un punt de vista més nacional, el Poemes d'Emergència, la primera part que vaig treure el 2010, i el que traiem ara, Poemes d'Emergència, no tots els àmbits, que aquí es podrien dir que és poesia social totalment i més enllà i tot, poesia humana, tocant tots els temes i per tant també marxant una mica d'aquest jo més personal per anar a altres persones i altres punts de vista. És poesia, però és literatura, no es tractaria de dir no, és que si no llegeixes poesia no hi arribaràs. El primer llibre sí que és bastant més elaborat i si no ets una mica un lector de poesia costarà, però la resta tots són llibres assequibles a qualsevol lector que tingui un nivell bàsic de lectura en català. És més una qüestió de la forma, no estem acostumats a llegir amb calma, no estem acostumats a rellegir, a posar-hi atenció, sinó més aviat a tirar endavant a veure com acaba, i aquests llibres de poesia tenen això, que cadascun dels poemes demana que s'hi presti una mica d'atenció més enllà de que sigui entenedor, que en aquest sentit ho és pràcticament a l'abast de tothom, i a partir del segon, tercer i quart no crec que hi hagi cap problema, no crec que hi hagi un lector concret a qui adreçar-se. L'altre seria per temàtica, qui potser li interessa més un llibre de temàtica amorosa als primers, de temàtica més social als altres. El millor és el primer, això és evident. La poesia té un punt d'autenticitat que en el primer és on el grau és més alt perquè és quan vas una mica més sec, no saps què estàs fent, no saps per què estàs escrivint. A partir del primer llibre ja, entre cometes, de professionalitzes, fas una mica la feina més ja pensada. Evidentment, sempre hi ha la inspiració, sempre hi ha que la cosa surti, que tibi, que la cosa estigui forta o no ho estigui. Però, clar, el primer té aquest punt de màgia. El que té l'últim és la culminació i aquest aspecte una mica més deixat avui en dia, jo crec que la poesia catalana peca una mica de falta de poesia social, que toqui temes de carrer, temes del món, de com estan les coses, i vol omplir una mica aquest buit. A part que aquest últim llibre són 62 poemes, és un llibre bastant extens, no només per ser meu, sinó qualsevol llibre de poesia que tingui 62 poemes són bastants, i podríem dir que és el que ha portat més feina perquè és el que des del principi ha anat arrossegant treball, així com els altres han sigut més puntuals. Aquest hi ha poemes que tenen 9 i 10 anys, que estan fets, que estan madurats i que ara es presenten. Doncs és perquè des del segon llibre, que és aquest d'aquí, ja vam decidir a nivell d'ortografia treure les Hs que no eren necessàries, perquè trobava que la paraula ressaltava més i que al cap i a la fi és una qüestió etimològica, no fa cap funció l'H en la nostra llengua i així quedar com més ella mateixa. La gent no compra mai poesia, absolutament mai, però perquè es ven com a poesia. Jo no sé, és una etiqueta que té aquesta mena de prejudici quan a l'interès de la gent per la literatura en general, si dius novel·la encara t'hi veus en cor, si dius poesia. És un exercici, la lectura de poesia, que demana una mica més, però vindria a ser com una cançó. Si agafem un llibre de cançons d'un disc i ens les llegim, és una mica més rotllo, que si les escoltem, que al cap i a la fi no hem de fer res, sonen soles, la música et marca el ritme, no comença el segon vers fins que s'acaba el primer. Clar, tota aquesta pauta, tot aquest ritme de lectura és una mica el que s'ha d'aprendre a l'hora de llegir poesia per assaborir-la al màxim a cadascun dels poemes, però això ho pot aprendre tothom. S'ha d'escriure el que et ve de gust escriure, suposo jo. Clar, jo escric per vocació i per interès, no per que l'editor m'hagi dit ara toca fer això, toca fer l'altre, ni la periodicitat. Surten quan han de sortir. Jo m'ho prenc des d'un punt de vista molt artístic. Jo no només considero la literatura com un art, sinó en aquest sentit l'objecte també. El llibre en si té voluntat de ser una peça artística pel que conté i pel que és en si. La novel·la, potser sí que escriuré algun dia una novel·la, no ho sé. Això requeriria un altre enfocament, perquè és un altre gènere i demana unes altres coses, però tot és ben compatible, tot és literatura. Ara estic treballant en recuperar forces i tornar a ser jo,
treure'n de sobre tot aquest pes, perquè vulguis o no, et dic, són 9 anys d'edicions continuades, d'un projecte que estava pensat, que en aquest cas doncs, també tenim la caixa, que era també una manera de donar aquesta idea de cloure, no? Que amb la caixa hi caben tots 4 i fins aquí hem arribat. A partir d'ara jo soc escriptor, segueixo amb l'escriptura, potser de poesia no trauré res a continuació potser vindrà narrativa curta, contes, possiblement, però també ens n'anirem cap a la banda de la música, segurament també meditarem alguna que altra cançó. Una recomanació per Sant Jordi, no tinc ni idea, no sé què hi ha a les llibreries, a veure... El problema és que tots els grans títols que ens han posat una mica davant no me n'atrau cap. També el típic que diem, els escriptors, anem tot l'any, comprem llibres, no només per Sant Jordi. Jo recomano a la gent que vagi a la biblioteca, que hi ha molts llibres, que potser no té aquest punt de festa que té el dia d'avui, però que a la biblioteca de Molins de Rei, Déu-n'hi-do la selecció que fan, val la pena veure què proposen ells, que són veritables treballadors per la literatura, i vaja, deixeu-vos aconsellar.